Hola, bones, benvinguts de nou a un Desconfinem la història. Avui ens tocarà viatjar una miqueta fora de la Seu d'Urgell, per això vam dir que a més estaríem en contacte amb tot el territori comarcal i avui ens n'anirem a Estamariu. A Estamariu teniu una de les més importants esglésies del romànic de l'Alt Urgell, és Sant Vicenç d'Estamariu. El lloc on la trobareu és justament a la sortida del poble, tirant cap a Bescaran. Si continuéssiu cap a Bescaran, a mà esquerra teniu l'entrada a l'església de Sant Vicenç. Avui en dia veuríem que l'església està ubicada com lluny, no?, de totes les inèrcies actuals. Estem acostumats a veure ciutats plenes de gent, amb una muntanya més buida, amb unes condicions de vida molt diferents, les valls estan ocupades, i abans la gent vivia a les muntanyes, la seva manera de viure, el conreu, eren els seus animals, per tant la muntanya era el modus natural de vida, i ni de bon tros era la Seu d'Urgell de les dimensions que és ara, perdoneu, i ni de bon tros és Estamariu amb el nivell que té ara. Hem anat despoblant el nostre territori, per tant els pobles tenien una importància molt més alta de la que tenen avui en dia a nivell poblacional. Aquesta història política fa que Estamariu sigui una potència molt important durant tot el que seria la seqüència medieval, tota l'època medieval. En aquell moment estem parlant d'un territori de pas, de transhumància, de recorregut de la gent amunt i avall, per tant Estamariu tenia una entitat pròpia molt potent. Això fa que també se la disputin entre els diferents comtats, el comtat d'Urgell, el comtat de Cerdanya, inclús el vescomtat de Castellbò, entre amb aquesta lluita del territori. I justament quan s'edifica aquesta nova església del segle XI, de la qual parlarem ara, és quan està sota el poder del vescomtat de Castellbò. Al segle XII plenament, Estamariu està sota el control del vescomtat de Castellbò. La història que arriba als nostres dies fa que al llarg dels segles aquesta església es va modificant, es va transformant, i al segle XVIII és quan es deixa de fer culte regularment justament a l'església parroquial de Sant Vicenç. Edifiquen l'església de Santa Cecília al centre del poble. De fet, el poble s'ha traslladat per una qüestió de defensa on el trobem actualment, i necessiten el lloc de litúrgia molt més a prop, perquè Sant Vicenç els queda una miqueta a desmà i deixa totalment la població d'estar al costat d'aquesta església antiga de Sant Vicenç. Això fa que aquest desús vagi fent malbé l'edifici, tot i que es continua fent el culte d'enterrament, perquè el cementiri està allà. L'últim enterrament que es fa a Sant Vicenç és el 1981, per tant molt més a prop del que ens imaginem, i a partir d'aquell moment tot es fa al cementiri nou. Aquesta església el 1950 es ve a baix per culpa d'un corriment de terres, per culpa de totes unes situacions que hi ha que l'edifici es va fent malbé perquè no s'està utilitzant, no hi ha aquesta seqüència tan clara de visita diària o de visita més o menys de continuïtat, i això fa que l'edifici s'ensorra als anys 50 amb una situació de pena molt gran. Ara, si un cas, us ensenyaré un parell de fotografies perquè veieu com va arribar a quedar. Mireu, a la part de dalt teniu Sant Vicenç de com queda a partir dels anys 50, i aquí sota teniu la Sant Vicenç que nosaltres coneixem avui en dia. Per tant, bastant frapant, aquesta imatge que tenim. Com us dic, aquesta seqüència històrica fa que als anys 90, justament l'any 93, hi ha una seqüència veïnal, una idea veïnal i d'amics diferents d'Estamariu, en el qual decideixen per què no netejar tota aquesta església i intentar restaurar-la de nou. Això fa que entrin a treure brossa, a treure tot el que hi ha de vegetació a dintre de la nau, etc. I amb aquesta neteja descobreixen el gran llegat que tenim avui en dia. L'Albert Villaró ens ho explicaria poder més de primera mà i tota aquesta sensació que es va viure, i el que descobreixen és que justament quan estan a l'absis, un absis que fins a aquell moment estava encalat amb una capa de calç blanca, descobreixen que hi ha una petita part policromada que és com un ull. D'aquest ull es truca al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, Vall d'Orets, i mica en mica es van recuperant totes les pintures que nosaltres tenim avui en dia, que ara us ensenyaré que van recuperar. La part recuperada d'Estamariu a nivell pintures és aquesta d'aquí. Ara en parlaré d'elles una miqueta més enllà, però per això el títol d'amagat, no? Tot això va estar amagat durant molt temps, va estar tapat per una capa de calç, com us deia fa un moment, i mica en mica, el 2003, és quan se li dona tota la seqüència d'aquesta restauració, i ara podeu gaudir d'aquestes pintures originals que hi ha a Estamariu. Estamariu és una església una mica atípica dintre d'aquest romànic que nosaltres tenim al territori. Per norma general, les esglésies que tenim
a les nostres contrades són esglésies d'una sola nau, petites, no? Aquesta idea del romànic que ens han explicat sempre, que és un art molt senzillet i que les esglésies són com coquetones però sense arribar a ser les esglésies barroques o les esglésies gòtiques que trobem a d'altres punts. En el cas de Sant Vicenç d'Estamariu tenim una església de 3 naus, per veure la diferència del que seria una església d'una nau i de 3 naus també us he portat una mica d'informació. Mireu, una església d'una sola nau seria aquesta d'aquí, com per exemple si teniu en imatge ara mateix, tindríeu Sant Miquel a la Seu d'Urgell, tindríeu Sant Climent de Nargó, tindríeu diverses esglésies amb les quals us podríeu basar en aquesta idea d'una sola nau, i després aquí teniu la de 3 naus. Si us podeu imaginar, aquí teniu la nau central i 2 naus laterals. Seria una base similar a la que tenim a la catedral de Santa Maria d'Urgell. I el que seria una església romànica la teniu aquí, que és com molt divertida aquesta imatge, no? Teniu tota la idea de treballadors amb les seves bastides i com cobreixen amb un campanaret, que és el que li donen més idea, no?, amb aquest romànic. Doncs aquesta església d'Estamariu, com us dic, és una església que agafa molta volada al segle XI i al segle XII és quan es realitzen les pintures, justament sota aquest poder del vescomtat de Castellbò i defensant tota la importància que té i tot el poder que té el vescomtat en aquell moment. L'altre dia parlàvem que el romànic que ens han explicat poder ens donar una idea de romànic auster, aquesta pedra vista, no?, que tenim tan clara. Clar, realment les esglésies no eren així. L'església de Sant Vicenç d'Estamariu, al igual que d'altres, la seva majoria estava arrebossada amb calç i pintada. En el cas d'Estamariu podem gaudir d'aquest absis, però si voleu, arreu de museus com el Museu Diocesà d'Urgell, com el Museu Nacional d'Art de Catalunya, com l'Episcopal de Vic, com a d'altres museus, podeu gaudir de la pintura al fresc que hi havia a les esglésies del Pirineu. Per tant, res atípic al que trobaríem en d'altres llocs. Ho dic perquè sempre ens han explicat aquesta idea, no?, de que el romànic és gris, és fosc, i en canvi si li afegim aquesta idea de color i d'aptitud de la pintura és molt important. Per què pinten les seves parets? Penseu que els fidels que arribaven a l'església a rebre la litúrgia, ells per norma no sabien llegir, no tenien la capacitat d'aprendre a llegir o a escriure. Per tant, la manera més fàcil d'explicar-los què és bo, què és dolent, com arribar al cel etern, com acaba l'infern, era sota aquestes pintures que hi havia a les parets. El sacerdot, a més, el que aplicava era una idea magnífica educacional. Per tant, moltes vegades a les parets el que tenien una explicació de la Bíblia, de moments de la litúrgia. Per tant, el fidel anava marcant clarament i sabent clarament en quin moment estava de la seva vida litúrgica. Ara entraré més bé a les pintures, com podeu veure les teniu aquí. És un 55% de les pintures de l'absis de Sant Vicenç d'Estamariu. Podeu veure aquesta idea colorista que us parlava, no? Si estem parlant d'una església, quan un entra, es troba amb aquesta part de color i amb llum de les espelmes ocidis que li vagin il·luminant, ho trobo d'una idea educacional perfecta. Per tant, aquí teniu aquestes pintures, us les avanço una miqueta més. El que queda d'Estamariu justament és aquesta part de dalt. La part de quart d'esfera que teniu a dalt és la part que queda del Crist en Majestat que estava representat. Són els peus de Déu, amb una idea solemne, amb una idea de poder que domina des del centre tota l'església, i després a banda i banda teniu part del que serien els evangelistes. En aquest cas són Sant Marc i Sant Lluc. El que teniu a baix és el fris, aquest de color que veieu que són diferents com capets decapitats, i després teniu àligues, teniu llebres, teniu diferents animals. I finalment a la part baixa el que teniu és una representació apostòlica, però no arriba a ser total. També és cert que ens falta molta part de la pintura, per tant no podríem donar el 100% que està representant. El que sí que tenim clar és que ella és Maria, la Mare de Déu. Aquí tindríeu a Sant Pau i segurament aquest d'aquí seria Sant Joan. Una altra de les parts que jo sempre rememoro una miqueta és la idea d'anar a buscar la part més minimalista de tot plegat. Si ara us atanso una miqueta aquesta pintura, veureu que els peus justament del Crist sempre que tingui com uns filets. Això simbolitza unes sandàlies, per tant l'artista està simbolitzant d'una manera claríssima i magnífica tots els detalls que podria veure. Fixeu-vos també amb aquesta capa, la capa que porta, que li sobresurt a la part de baix, aquesta capa que teniu aquí, és d'un detallisme meravellós. I moltes vegades la gent es sorprèn perquè sempre diu com sabeu qui són cadascun dels representats. Una de les coses més meravelloses que té el romànic és que, com saben que no tothom podrà saber qui són i qui no són les persones que estan representades, els hi posen els noms. Per tant,
a molts dels seus llocs. Aquí tindríem Santa Maria, aquí tenim Sant Pau escrit. Veieu aquí el Pau? Per tant, ens donen moltíssima informació. I és el que volien representar, és aquesta idea, no? De que si tu aconsegueixes estar bé a la terra, aconseguiràs el cel etern. De les pintures romàniques que us parlava avui, i que he fet èmfasi justament en Sant Vicenç d'una manera molt petita, perquè hi ha moltíssimes coses més a dir, però penseu una cosa, les esglésies estaven totalment pintades, representant aquesta idea, no? De doctrinal o de litúrgia que es volia representar, i si les voleu veure, la gran majoria d'elles estan al Museu Nacional d'Art de Catalunya o a d'altres museus, com us deia abans, es van arrencar a principis del segle XX amb una intenció de protegir i preservar-les. Moltes d'elles havien quedat amagades darrere de retaules gòtics, de retaules barrocs, de capes de calç que les tapaven perquè havien passat de moda, perquè el que vull que per eixir-ho, canviar aquesta dinàmica és no tot es fa per desídia, no tot es fa perquè sí, sinó que el que fa l'Església és al final com fem nosaltres a casa nostra. Les esglésies, al ser el poble qui les venera, qui les decideix, el que fan és transformar-se a mesura de les modes. Quan el romànic ha passat a un segon pla, el gòtic entra en marxa, i quan passa el gòtic entra el renaixement i seguidament el barroc. Per tant, les esglésies es fan transformant com a casa nostra. Una similitud que poso a vegades a les visites és, us en recordeu del paper pintat? Poder no totes les generacions, però una part d'elles sí que ens en recordem. Quan vam decidir treure el paper pintat de casa nostra, van aparèixer les etapes de tota la vida de la casa, no? Des de les flors fins a les cenefes, els colors llampants. Per tant, tota aquesta seqüència és la que vivien les esglésies. I el romànic va passar de moda, com passen de moda tantes coses, i senzillament a principis del segle XX va haver-hi una idea molt important de recuperació i preservació, i per això avui en dia tenim el romànic, avui tenim una mica transformadet, però gràcies a tot això encara el preservem i podem donar tota aquesta primigènia del Pirineu a nivell art i a nivell contestació de part de la romànic. Per tant, moltíssimes gràcies per escoltar-me una altra vegada. Espero que estigueu tots bé i si es dona de sí, doncs poder ens veurem una altra vegada i si no ens veiem pel carrer. Cuideu-vos moltíssim. Gràcies per tot.